Doncs ja feia temps que em venia de gust explicar històries més llargues, amb trames més elaborades i al final m'hi he llançat. Ha estat un repte. El Lucas necessita considerar-se normal, però ha normalitzat situacions que no són. I, curiosament, acabarà trobant aquesta normalitat que necessita dintre d'un entorn que no és ni mig normal. Per tant, què és la normalitat? Per mi no és més que una etiqueta. Històries quotidianes, explicades a través dels ulls de dos preadolescents que interpreten el món que els envolta. Com sempre, amb molt d'humor i un puntet de misteri. Màgia, fades, bruixes, unicorns, moralines, llibres d'autoajuda. Jo crec que la proximitat dels personatges, que exploren el món, comparteixen la seva experiència i fan que el lector es pugui sentir identificat. Ja hem tingut un tastet amb la Greta i el Frederic, però en els següents títols anirem descobrint com aquesta comunitat està formada per descendents de diferents personatges literaris. Així, conforme anem coneixent les famílies, anirem trobant connexions inesperades.